Vols... Jo Sí, no? només donar-vos la benvinguda, agrair a tothom que hagi vingut a sentir la presentació i en especial a l'editora, l'autor i els autors del llibre, perquè bueno, sempre és una satisfacció aquí a Òrix, diguem-ne, tenir l'ocasió, l'oportunitat de presentar noves publicacions que parlin d'ocells, que parlin de natura i que despertin interès, com és el cas. O sigui que endavant, si us plau. Doncs au. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Francesc. Bueno, començo jo potser també agraint-vos que ens hagueu acollit. La proposta va ser molt fàcil i va encaixar tot molt bé. De fet, ara l'idea que jo vaig venir aquí fa un any i mig i estàvem preparant una altra presentació i a la noia que ho preparava, la Clara, li vaig dir, tu no ho saps, però crec que d'aquí un temps també vindrem nosaltres, perquè estàvem ja preparant aquest llibre que ha durat un temps, no? Hem estat bastant temps treballant-hi, és tot amb aquarel·la, tot és molt... Bueno, tot té el seu temps, no? Llavors és una alegria estar aquí. I tant. Fantàstica. Aquí amb la bona editora, Exacte. bona gent, Sí. que costa a vegades trobar bons editors i tal. No és que siguin dolents tothom, no, Bé, però així fluid com ella és molt... Potser perquè és mestre també, no? I sap el pa que sí. És del gremi. És del gremi, sí. Bé, doncs, espera, la pantalla s'ha d'activar... José? Josep, perdó. Perdó. He fet un lapsus. Primer explico com es vam conèixer. Exacte. Bé, Sembla fantàstic. expliquem això. Perquè, esclar, aquest jovencell, perquè és un jovencell, 30 anys has fet ara rei, ai, pobre. Ai, pobret. Ai, senyor! I jo ja en tinc 75. Però, bueno, a mi m'agraden molt els ocells, no hi entenc gaire, però m'agrada. I amb els nens sempre hem fet, bueno, ara ja fa temps que no, però quan era mestra, moltes coses amb ocells. Les ornetes que venien, els nens sabien, tenies el grup d'addictes que et venia a les 8 del matí a escoltar, bueno, sempre. I més els ocells són molt agraïts. I allò que saps coses d'ocells, que la gent fa coses d'ocells. I un dia vaig topar que hi havia un noi, el jovencell, que pintava murals amb ocells. I vaig dir, aquest tio. I llavors vaig anar seguint el que havia anat fent i vaig pensar, això està fantàstic, això aquest home l'has de conèixer. Què haig de fer per conèixer un home d'un poble? Trucar a l'escola. Vaig trucar a l'escola, vaig trucar, dic, bueno, de la Guàrdia i tal, soc la Lola Casas, vaig pensar, i em van dir, ai, Lola Casas, Lola Casas, que contents que estem i per què ens truca? Jo vaig dir, i llavors els hi vaig explicar, i em va dir la directora, diu, si vols conèixer els vents, tothom et diu, Suen, diu, has de venir a veure els nens, tu vens a veure els nens a fer una cosa, nosaltres et presentarem el jovencell. I llavors vam anar allà, vam dinar, i llavors em va comer el jovencell, i llavors en un moment ja vam lligar caps. I vam dir, hem de fer un llibre d'ocells, on et facis la feina que facis tu, que sigui una història molt senzilla. Molt senzilla, perquè el llibre, si ara el podem parlar una mica i tal, jo penso que la gràcia d'això, primer són les seves il·lustracions, que jo em vaig barallar. Primer el seu nom, o sigui, no el meu, el seu, que no, el seu, home, mireu-vos el llibre, després ara llegirem algun poema. Per favor, hi ha una feinada aquí siguem justos. I llavors, que sigués senzill. Llavors, no és més que res, que ara és una arribada de jo, que arribo amb la marinada, que jo de veritat, que els de terra endins, això de la marinada, em feu molt riure, perquè la marinada, a veure, perdó, la gent que vivim aquí, però a Lleida, però sí senyor, els arriba la marinada, deixem-ho córrer. Saps per què ve? Per què? Perquè Felip V va declarar Cervera port de mar. Mita'l tu, clar, aquell. No, mira, veus que deixa prendre una cosa nova. A la guerra dels Borbons. Doncs va passar això. A la guerra dels Borbons. Veus? Felip V va declarar Cervera perquè eren, com dirien d'aquests, no, que aquests que eren a favor de Felip V. No eren borbons? Sí. Però van declarar d'aquesta manera. Com a premi, els hi va posar la universitat i els va declarar port de mar. Doncs ja està. Que diuen, mira, era la marinada de Cervera. Doncs ara ja sabem més, veus? Doncs els arriba la marinada. I llavors vam decidir que en el llibre jo arribaria amb la marinada. D'on? No s'explica, ja us ho aviso, que faríem tot el recorregut i tot el que passa dintre, que és molt xulo i tal, i que després me n'aniria. Volant amb què? Amb les grues. I on t'aniria? Ja veurem, potser és perquè tornarem una segona vegada. Ja veurem. Apa, t'ha explicat. Molt bé.
Anem en matèria? Vinga, va, anem a fer els poemes. Bueno, tal com deia la Lola, jo soc d'Ivars, he crescut a Ivars, tinc un nom que no és d'Ivars, però bueno, com si Ha crescut fos. força, com podeu He veure. crescut força. I tot plegat, doncs, em vaig acabar dedicant a pintar de diferents maneres, però sobretot murals. I en aquest cas vaig començar a Ivars també. Hi havia una inquietud. Llavors vaig començar a pintar murals, primer de l'estany, més de paisatges, més en general. Llavors m'hi vaig acabar dedicant al cap d'uns anys. I llavors, després d'estar aquí a Barcelona un temps, aprendre una mica més a dibuixar, no? Formació, vaig tornar cap al poble i llavors hi havia com aquest neguit de fer-hi alguna cosa més, però que tingués sentit també, no? És a dir, no pintar per pintar i fer-ho bonic, que també ho necessitem amb aquells pobles de Ponent, amb alguns, més que altres. Una miqueta, sí. Llavors, no només embellir el poble i fer algun projecte artístic, això, sinó també parlar d'alguna cosa que tinguem, alguna cosa, diguem, genuïna, no? I en aquest cas tenim un estany el més gran de Catalunya a nivell, no? De superfície, d'interior. És un estany recuperat, és a dir, hi ha una història fantàstica sense gaires precedents i hi ha uns ocells també fantàstics que han tornat de manera natural cap a l'estany i també la zona, tot el que és l'interior, els secans, etc, que tenim molt a tocar del poble i que, per tant, configura tot plegat una zona fantàstica per veure ocells i per gaudir-los. Però què passa? Com tan bé sabreu, potser anem de Barcelona cap a Lleida a veure ocells, però els de Lleida mateix no sortirem a veure ocells, no? És a dir, sempre el que tenim a casa, potser qui viu a Barcelona no ha anat a la Sagrada Família, no? Encara, lo de sempre. Llavors, en aquest cas, la proposta era que amb els murals es pogués explicar l'estany i la natura de casa. Doncs això va començar amb una proposta cap a l'Ajuntament, que es va acollir molt ràpid i molt bé, amb el lema de fem-ho perquè així tindrem alguna cosa per ensenyar, no? També com a poble, perquè és un valor afegit, no? Llavors això va començar i realment els camins que estaven per fer doncs no ho sabíem, no? I llavors aquest llibre és un dels camins que s'han anat obrint a partir d'aquests murals, no? Que I és jo us fantàstic. ho convidaria un dia a anar-lo a veure Sí. com ho fa. Té una tranquil·litat pintant. I llavors parla amb la gent que passa. Llavors torna altra vegada en el dibuix i no s'equivoca. O sigui, jo vaig estar un dia que feies òlibes i li feia aquesta part d'aquí, que és molt complicada, fa la panxeta i tot. I no sé què, ens passaven uns nens, anava dient i tal i qual, tranquil. I llavors anava filmant, pum, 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 i jo deia, però com ho fa? Bueno, és molt bé, molt bé. És un artista. És un artista. Bueno, doncs aquesta és la trobada, no? Aquí és la trobada. Podríem dir. Sí. Aquí és jo arribo i ell està pintant i arribo i dic, hola, què tal? I llavors hi ha un text. Aquest llibre és molt maco també, el pròleg que ens va fer una mestra de la zona, que és molt bonic i és molt sentit, i és molt més maco. I llavors, bueno, arribem aquí i ens saludem, com aquell que ja ens haguéssim conegut de tota la vida. Sí o no? Sí? Això què és? El blauet. Qui el té el blauet? Vosaltres. Qui l'havia de llegir? Jóvenes? No? No? Doncs escolta, agafa el blauet i algú que el llegeixi, perquè me l'he saltat. Va, vinga, a veure si el trobo. És el primer. El blauet. O si no, no patiu, ja el llegeixo jo. Sí, així comencem. Sí, perquè igual els he donat uns que no sortiran aquí ara. Va, és igual. És igual, el blauet. De cos menut, amb bec potent i caparrut. Porta les ales pintades de color blau de vellut. Són molt petits, els poemes, molt petits, però miro de que respongui el que tenim a davant. I aquí tenim el blauet. Llavors, amb tot això, jo us he dit, jo pintava murals, la Lola va aparèixer a Ivars a l'escola, doncs, amb la penyora d'haver d'anar a l'escola per conèixer-nos, bueno, ens van convidar a dinar, que està bé. Això sí. I llavors, a partir d'aquí vam dir què fem, com ho fem, de quina manera, diguem, enllacem aquestes dues inquietuds, no?, de pintar, dels ocells, dels poemes. Llavors, com deies abans, de manera molt natural i molt fàcil, es va anar enllaçant i vam trobar, diguem, aquest format apaisat, de com no només l'ocell i el seu poema, sinó l'escena, no?, ja que és un projecte, en aquest cas, que passa als carrers, que passa amb molta interacció humana. És que és un llibre, jo penso que és un llibre d'ulls, jo em dic. És com si vosaltres, el lector, veiés el que ell ha fet i, o sigui, és com una doble visió. Un recorregut, però a la vegada que et pares i que veus el que ell ha pintat. O sigui, és tot un muntatge que, bueno, i ho feia fàcil a l'home,
Jo ho anava fent i pensava, la mare, que ja els veieu els originals en aquí, que són bueno, preciosos. Llavors vam arribar amb aquest format, no?, d'aquarel·la paisada, ampla, amb l'escena, vam anar buscant diferents escenes, podríem dir quotidianes, i acompanyades amb un poema. En aquest cas, com deies, un poema que s'ajusti a l'ocell, a l'escena I petitó. Sí, sí. I llavors, òbviament, els artistes potser pequem a vegades de tenir molta empenta i els projectes propis ens els creiem molt, però també hem de trobar un port. I la Lola em deia, no treballem pel diable, anem a poc, fem una selecció, fem-ne 4 o 5 i amb això busquem casa pel llibre. Clar, jo sóc vella, m'enteneu, eh? I llavors, a vegades els joves, tirant, primer això, i després ja d'allò. I llavors, ja com tenia edat. tot això ho dic perquè tenim aquí la Marta, que va ser casa pel nostre llibre, i aprofitem per introduir-la, no? Marta, Marta de la Musca. Moltes gràcies. Doncs bé, sí, com bé han explicat ells, em van venir a trobar, la nostra editorial, de fet, però vaig ser jo qui va parlar amb ells i em van explicar el projecte, que de seguida em va semblar un projecte doncs, molt interessant. Ells ja el tenien molt pensat i tenien molt clar què és el que volien, no? Amb aquest format, ja amb aquestes làmines, que ja me les van ensenyar doncs, algunes que estaven completament acabades. Vam ensenyar 4. Altres eren esbossos, però bé, doncs, ja estava la idea treballada i d'altra banda doncs, també buscaven alguna editorial així de proximitat, no? D'alguna zona més rural. Bé, tu estàs, Nosaltres som de l'Espluga de Francolí, no és que estiguem molt a prop d'Ivars, però tampoc ens queda lluny, perquè en mitja hora som a Targa, i de Targa a Ivars doncs, també hi ha... o cap a Borges, vull dir que estem relativament a prop. Jo a Ivars, a dins del poble, no hi havia anat mai, però sí que havia estat a l'Estany, perquè, com el Suent diu, doncs és un lloc molt bonic i que hi ha unes casetes de fusta que et permeten observar els ocells des de dins, no? I hi havia anat. I realment, doncs, de seguida el projecte em va agradar molt. També soc docent, vaig pensar que el tema de la poesia, doncs, malauradament a les escoles tampoc hi entra tot el que hi hauria d'entrar a vegades, i bé, doncs el tema de la natura també trobo que és molt interessant i que em va semblar un projecte doncs, realment molt bonic. I bé, doncs vam posar fil a l'agulla i el resultat doncs, ha estat aquest llibre que presentem avui. He de dir que treballar amb la Lola i el Suent ha estat molt fàcil, vull dir que també els dono les gràcies perquè de la seva part doncs, han donat moltes facilitats i ens hem entès molt bé. Sí, exacte, som molt bona gent i doncs nosaltres també com a editorial estem contents de poder contribuir a oferir, no? I a posar a l'abast de tothom un llibre com aquest, que uneix la natura i la poesia. I en aquest cas, doncs, focalitzant en el tema dels ocells, que també penso, abans li comentava al Francesc, que són uns animals que els veiem cada dia i al final sembla que siguin tots iguals, no? Perquè parlem d'ocells, allí al meu poble diuen els mixons, no? Mira, un mixonet, però què és això? És un pardal? És una merla? No? Sembla que tots els ocells, això no ens passa amb els mamífers, que els sabem identificar molt millor o amb altres espècies d'animals. I en canvi els ocells ho posem tot dins un mateix sac a vegades. I em va semblar doncs, un projecte realment molt interessant. Vull dir que també aprofito aquí públicament per felicitar-los perquè crec que han fet una molt bona feina. Merci. Passem en un altre? A veure si aquest l'he adivinat. Ah, sí, que són les orenetes. Sí? Que aquest sí que hi havia algú que usat. Vinga, doncs va, Neus, llegeixes les orenetes. Oreneta cua blanca. Quan marxen les orenetes, el temps griseja, s'entela. S'emporten el bon temps i el sol, enganxats en l'africana estela que dibuixa el seu vol. I aquí les tenim. Molt bé. Que després, clar, comença a descobrir que no són unes orenetes, que n'hi ha quantes? Unes quantes. Unes quantes. Aquesta, l'altra, no? I tot, clar, com a mínim distingim les orenetes dels falciots, que la majoria de gent quan arriben als falciots ja diuen mira, ja han arribat les orenetes. No senyor, no. Sí, que són les orenetes. Volveran les oscures golondrines. Potser s'ha equivocat tot, aquest. Potser sí. Per què es diu cua blanca, si no sé blava? Clar, justament al mural, això és una cosa que potser més tard hagués fet diferent, però justament no se'ls hi veu l'esquena, i a l'esquena tenen com el carpó, que és la part com baixa de l'esquena, la tenen blanca. Llavors, quan volen,
la cua pròpiament és negra, però la franja inferior de l'esquena és blanca. És com si portessin mànigues, no?, una mica. Sí, aquesta part. Aquesta part és blanca. Sí, sí. I de fet, aquest mural per mi també era un dels més importants, podríem dir al principi, perquè si us fixeu aquí a la part de dalt, sota el ràfec, diguem, sota la canal aquesta, hi ha una colònia de nius d'aquesta oreneta cua blanca. Els fa de fang. I justament el que té aquesta oreneta és que els fa al carrer. Llavors, és a dir, els fa a la vista, diguem, les altres, les que els fan dins les cases, l'oreneta comuna. Per tant, això ja et permet diferenciar-les superràpid. Però, clar, què passa? Durant anys veiem aquesta colònia i bars i és com orenetes, ja està. Llavors, al moment que jo estava allí una tarda mirant-me-les, vaig pensar, a veure, primer, quina és, i després potser és una bona paret on pintar-la, no? Perquè així la podem explicar. Tenim els nius a dalt, tenim les orenetes que entren i surten perquè estan criant durant uns mesos de l'any, i el mural, doncs, és com la relació directa, no? Anem a explicar-la. Que, esclar, tu i l'Enric, que és l'ornitòleg, que són una parella, són tan diferents. L'Enric és d'una manera i ell és d'una altra. Són molt divertits. Fan visites i pots anar i amb nens i tant. I llavors, esclar, per això fan aquestes coses que, a més els nius i tal, es poden parar. Sí, fantàstic, per anar a visitar. Vull dir que molt bé. Sí, a més, perdoneu que poso cullerada. I tant. El dia que vam presentar el llibre, o sigui, a Ivars ens hem trobat alguna vegada més, però no havíem fet tota la ruta. Però el dia que vam presentar el llibre, a la tarda vam fer la visita guiada pel poble. I clar, a mi em va passar una cosa que em va fer molta gràcia, no? Perquè jo només havia vist els llocs de les il·lustracions i quan anàvem passejant per allí, és que era el llibre, no? Clar, és el llibre. La senyora... La senyora no hi era, però clar, era com veure una cosa que has estat mirant en un llibre il·lustrat i de cop i volta veure-ho de veritat allí igual, no? I era una sensació especial. Per això us he dit que era un llibre d'ulls. Que mires, veus i, ostres, això és això, I llavors sí. I el concepte aquest, no?, de pintar les parets, no sé, d'enciclopèdia mural, no?, que és el nom que li heu posat al projecte. Sí. Com una enciclopèdia, en lloc d'en paper o digital, doncs... A les parets. A les parets. És molt original, crec. Vinga. Aprofitem per posar el cant de l'oreneta cua blanca, a veure si noteu alguna diferència respecte a la comuna. Vull dir que aquest estiu, quan estigueu sentint orenetes, aprofitem per presentar-lo. Vinga, anem a la cigonya. Cigonya. Qui té la cigonya? Doncs vinga, dale. Cigonya blanca. No us deixeu entabanar. Elles conviuen felices fent niu dalt del campanar. Amb la ciutat de París no volen tenir aventura, que les panses de les mares són el lloc ideal per portar el món criatura. I les aquestes no, són maques, però no. Però no. I llavors, clar, aquesta quan arribes al tens a davant, és fantàstica. Són així de grans, són molt bé. Sí, clar, tot plegat heu de pensar que, en aquest cas, el projecte, quan comença, jo soc d'Ivars, he vist les parets durant anys, llavors hi ha un moment que has de decidir per on comencem, i vam fer una selecció de les primeres, les orenetes, justament per la història que us he explicat, que ens van donar la idea, i després aquesta és una de les parets aquestes enormes, que n'hi ha tantíssimes a tants llocs del món, que són una paret mitgera al lateral d'una casa, i aquí justament hi havia també un debat, recordo, amb la família, que em deien, clar, però llavors tothom mirarà la nostra casa. No, clar, de cop serà de no veure-la mai ningú, de cop un protagonisme, no? Però bé, va funcionar molt bé. Són molt impactants, i n'hi ha moltes per la zona, també. I segur que sabeu com sonen. Justament no tenen siringe, que és l'òrgan com les cordes vocals, llavors el que fan és clacar amb el bec. És el seu cant. Perquè no tenen cant. Tenen això. Bueno. I venem amb una cosina... Perdó. Es confonen molt sovint, no és una cigonya, òbviament. És una grua. És una grua. I és clar, la que jo me'n vaig, amb els que jo me'n vaig. I llavors, per fer el poema en aquestes que jo me'n vaig, que era com una responsabilitat, no sé, llavors a mi sempre em passa això, després us en llegiré algun altre que no està aquí, quan haig de fer una cosa molt gran, em surten poemes molt petits. Després en llegirem un llibre que vaig fer, que era el Cant de Riera i tal, i un que estava dedicat a l'alzinar.
Alzinar em va semblar sempre, tu entres dintre aquella, és com entrar en un temple, no? Quasi bé, aquella humitat, i em va sortir un poema petitíssim que després el llegiré. I quan vaig fer les grues em va passar el mateix. Podia haver tirat una mica més llarg com havia sortit ara les cigonyes i tal, i en canvi em va sortir un haiku que em perdonin els que fan els haikus ben fets, perquè són molt difícils de fer. Després en llegirem només un de japonès, que allò és meravellós, i el meu, perdoneu-me, però em va sortir això. Entre crits de reclam, com elegants dansaires, aletegen les grues. I ja està. És allò petit. Deixeu-me perquè veieu l'exemple. Aquí hi ha una que n'escriu molts de haikus, però no serà d'allò. Però fixeu-vos en aquest jo ho feia amb els nanos i els hi feia a la classe, sempre els deia: ara tanqueu els ulls, jo us llegiré un i vosaltres us imagineu el paisatge que hi ha al voltant. I era meravellós, perquè eren aquests japonesos que en sabien... Diu: un vell estany, una granota hi salta, el so de l'aigua. Tu ara tanques els ulls i comences a pensar com salta la granota, que hi ha al voltant, que hi ha les ones de l'aigua, els arbres que toquen, saps? I feien unes coses i els veies tan feliços. És que les coses petites està bé, Per exemple, n'hi ha una altra que diu... per exemple, aquest diu: Nadal d'Olivert dins d'una panera. Si no el porta al davant, el porta al darrere. Dieu que no és polit. Que sí? I com que avui tenim aquí també un il·lustrador fantàstic, que és el Gustavo Roldán, i té una mamà que és fantàstica, la seva mare escriu poesia, és argentina, i té un poema que jo el trobo meravellós, és el mejor poema de amor, dedicado a tu papá. Diré vos, no com ho diuen els argentins, però perdoneu. Fixeu-vos, i us el quedeu per dir-ho a casa vostra, que no arribeu a la parella, perquè ja veureu. Cayó una estrella fugaz, cerré los ojos y pedí 2 de los 3 deseos. Solo 2, porque el primero eras vos y está cumplido. ¿A qué es maravilloso, Gustavo? ¿Sí o no? Que sí? Torno a llegir. Cayó una estrella fugaz, cerré los ojos y pedí 2 de los 3 deseos. Solo 2, porque el primero eras vos y está cumplido. Regalo de la mamá de Gustavo. ¿Vale? Laura de Betac. Au, m'he quedat, Fantàstic, sí. Jo torno a les grues, si et sembla. Només per dir que, justament, el haiku aquest encaixa molt perquè no és una zona a la nostra on vinguin a passar l'hivern les grues. De fet, pot ser un emblema de la migració, com les cigonyes, no? I en aquest cas les grues van del sud d'Espanya, normalment, cap a nord d'Europa. Per tant, estem de ple al mig, de pas. Sí. I llavors el que ens diu si hi ha grues és això, no? I generalment les podem veure volant. No? També ens ha passat d'estar fent la visita guiada, que en fem periòdicament, llavors a la primavera fer l'explicació, llavors posar el cant per explicar com sona i de cop pensar, no para l'altaveu i llavors estan passant per dalt, no? Això ha passat alguna vegada. Gaig blau. Vinga. Llueix un llampant vestit perfecte i tan ben cenyit, teixit amb un suau plomatge de color blau atrevit. Quin ocell més presumit. Aquest vas tenir moltes ganes de que el fes. Aquest, el gaig blau, que sí. Hi havia alguns... No podia deixar-lo. Sí, sobretot per sortir del pit-roig, la merla, els de jardí, potser més coneguts, no? Aquests els hem deixat al jardí. Alguns sí. Però bueno, ja està bé. Però justament hi ha algunes espècies, no? Alguns ocells que són com emblema, no? Són estrella i són importants, diguem que hi siguin, no? Llavors, en aquest cas, que hi siguin al mural, però també en aquest cas que hi siguin al llibre, no? Llavors així podem explicar-los una vegada més. I després tenim potser aquesta baixa autoestima a vegades de que pensem que tots aquells ocells de colors, que són bonics, que tot això són tropicals o són de les Amèriques o que són de l'altra punta del món,
i justament aquí en tenim alguns que són molt espectaculars, ara dic a nivell visual, no? I aquest seria un, vull dir, és un blau llampant, preciós, superbonic, que ve aquí a criar, és a dir, ha triat, diguem, aquesta zona nostra doncs, per venir a criar, i igual que els abellarols, que veurem després, i això és una meravella, no? Llavors el fet de no conèixer-ho és el que passa sempre. I això és el que els nens els sorprèn. Sí. Perquè de vegades dius, un ocell, et diuen el papagai, el primer que se'ls acudeix és una cosa d'allà fora. Llavors dius, no, n'hi ha aquí. Llavors els ensenyes i dius, veus? I llavors es sorprenen, no?, de que, esclar, pensen que tot és tropical, tot és de guà de la selva. Sí. Però no, apa, Correcte. vinga. De fet, com a punt així anecdòtic, en castellà es diu carraca, no? Carraca. No sé si m'acorre. Carraca, i ara entendreu per què. Sí. Així torna. Bueno, això és el cant. També. Tots tenen, al final, també heu de pensar que la gràcia és que pots reconèixer els ocells per com són i potser serà més fàcil, no? Dius, va, és un ocell blau llampant, doncs és un gaig blau, no? Però quan comencem a ampliar una mica i a conèixer també els cants, doncs clar, s'obre molt més, vull dir, s'obren moltes possibilitats de reconèixer ocells sense haver-los de veure, no? Llavors, si estàs caminant pel camp, el fet de pensar en la carraca et pot ajudar a dir, el gaig blau, no? O és algú amb una carraca o és el gaig blau. Doncs la probabilitat ja us farà decidir. Bé, anem cap a... L'aballarol. L'aballarol? Jo. Vinga. Aballarol. Els insectes espantats, esbarats i atabalats, fugen i alcen el vol en veure els colors brillants, preciosos, lluents i irisats del vistós aballarol. I és fantàstic. Quan el veus la primera vegada dius, uau. Sí. I per trencar una llança en favor de l'avellarol, també a les visites ens serveix molt, tenim sempre els diferents noms amb diferents llengües, llavors ja us ho avanço, avellarol, abejaruco, bee-eater, bienenfresser, en alemany, que vol dir el mateix, en llatí merops apiaster, que apiaster fa referència a les abelles. Llavors al mural, que aquí no hi cabia, però el mural una mica més cap allà, vaig pintar una vespa, justament per dir, també menja vespes, també menja libèl·lules, també menja escarabats. Potser sí que pot tenir predilecció per les arnes o per les abelles, però clar, també si tens un plat allí d'abelles, no? Una arna sencera, doncs clar, no et cal buscar, potser. Llavors, aquesta és la idea, no? Vull dir, poder explicar més informació. I després, molt ràpid, també hi ha un nom local, sobretot per la zona, crec, de la Plana de Lleida, que fa molta gràcia perquè en diuen canadencs, o canadienses, que em deien l'altre dia, una senyora, canadienses. Ah, sí, mira. I justament perquè hi havia l'empresa aquesta, l'antiga FEX Endesa, que es diu la canadenca, no?, del Pearson, que van ser els encarregats de construir el canal d'Urgell, que sabeu que són quilòmetres i quilòmetres de canal, que al principi eren talussos de terra, que es van obrir, no?, com zanjes així molt grans, per fer passar l'aigua, però que, clar, mentre s'obrien van generar taluts de terra, que és el lloc on cria l'aballarol. Fan caus, diguem, a les parets de terra. Per tant, segurament devien criar-ne més, o els devien veure més, o els treballadors devien estar més a prop dels abellarols. I llavors ja va començar la imaginació, no, doncs, que els canadencs els havien portat perquè es mengessin les abelles, i d'aquí se'n van anar a posar-los aquest nom de canadencs, no? Com que és un ocell de color, segur que és de Canadà. Segur que és de lluny. I és una banda sonora també d'estiu, és a dir, quan arriben, per mi també és com comença el bon temps i és una meravella. I és molt fàcil sentir-los. Ara un puntet més. És aquest, així a flautadet. Molt bé. Hombre, el que jo no tenia ni idea d'aquest, tu, que existia. A més té una cara loco, de veritat, Sí, Amb aquell ull groc. un ull, i a més em va explicar que a la nit, tu em vas explicar que quan era petit, sí. a les nits, moltes nits d'estiu, que no podia dormir, sentia el cant d'aquest, que té una cara... Sí, d'aquest loco. De loco, Sí, una cara loco. Jo em semblava un ocell, una au molt interessant. Explica. Justament, és un altre d'aquests grans desconeguts
té uns colors molt mimètics, és a dir, que viu als camps, no? Llavors, quan està al camp podríem dir molt difícil veure'l, i sobretot els mortals o els ornitòlegs els troben així, però nosaltres no. Però la gràcia és que el cant el delata molt, no? Diguem, llavors, el més fàcil, o quan canten més a la nit, tot i que a vegades de dia també es pot sentir, i llavors, a part és un cant molt especial, que segur que tothom ha sentit als pobles, però es desconeix, no? Però nosaltres no, aquí a la vora del mar res, Per aquí, què? No, res, poc. Miro cap allà, hi ha el José, que és el meu ornitòleg de referència. Res, aquí res, cap allà, que hi ha secà. Què diu? De nom Torlit, o Torlit, que diem, depèn de com s'accentui, però també té un nom local, per exemple, cap a Lleida, que en diuen Samarlic, amb la idea de que és Samarlic, quan canten, no? Torlit, Torlit, Samarlic, és un nom onomatopeic. És un ocell fantàstic. Aquest fa ball quan té parella? No és aquest, no. Sí, bueno, però mireu, jo em va quedar molt gravat aquest ull que té i a més no en tenia ni idea que existís, molt xulo. Anem al poema? El poema l'hem llegit? No, encara. Vinga. Sí. La foscor tot unifica, allunyant remor i brugir, perfilant els camps i el poble amb pinzellades de nit. La son mandrosa no arriba, em quedo ben quiet dins del llit, esperant amb total confiança, amb atenció i delit, un cant nocturn conegut, barreja de gemecs i crit, que omple l'espai ple d'estrelles com un sonor cobradit. I al carrer resta en silenci. Pareu l'orella. Ja l'heu sentit? Això és quan era petit, a dintre el llit, i sentit. Vaig imaginar. Quan ets petit, que devia ser llarg ja, però... Oi, aquest al poble, aquest quan gires la cantonada i te la veus que surt... Fa presència, l'òliba fa presència. Sí. Qui té el poema de l'òliba? Doncs vinga, digues. Vet aquí que, una vegada, sobrant de llum a la lluna, va decidir, oportuna, fer-te com a regal, amb un toc original, una cara emblanquinada i una penetrant mirada, per veure si, reflectida, és veritat i no és mentida, cada nit. Això és blanca, aquesta cosa blanca que té. És un animal fantàstic, jo. Bueno, i justament també és un ocell, no?, molt associat al tema de les bruixes, a la nit, a la por, als campanars, perquè justament el que necessita és llocs on criar normalment, doncs, si el campanar té una obertura, les masies antigues, les golfes, normalment estan obertes. Després també se'ls fa caixes niu, que no deixa de ser una caixa, per entrar-hi i posar-hi els ous, però el que passa és justament que com que aquestes masies es van arreglant, tancant, els campanars, les reixes, etc., doncs clar, van més faltades d'espai que no pas altres ocells que fan el niu amb arbres, no? I després el que passa és això, que les podem veure de nit, que tenen aquest aspecte tan blanc, tan, podríem dir, misteriós, fantasmagòric, i després, pobres, no les ajuda el seu cant, No. que ara el posarem, No. que clar, vull dir, tot plegat ajuda Si fessin viri, com la merla o així, però aquesta no. Sí, tot plegat, diguem, alimenta la imaginació. Susto. No? Així torna. Clar, sembla algú que l'estigui escanyant, tu. Sí. A la nostra casa pairal, que tu la coneixes, Sí, també. entre el terrat i els sostres, que en un espai s'hi va posar el nou de l'estiu. No els deixava dormir. Clar. Però passar la nit, dale que te pego. Clar. I el meu germà va aconseguir fer com una gàbia, posar-la al forat, i vam anar al terrat a picar de peus, i quan va sortir l'òliba la va agafar. Sí. Llavors la van dissecar. Quin final més... M'has deixat de pasta amuniat. D'això fa uns anys, Hòstia! Ai, perdó. D'això fa uns quants anys, em sembla. Ah! En defensa de la història, diguem que fa Ai, 60 anys o... ai, va. Ja, Ai, sí, clar, la. Ai! clar. Molt bé. Apa, vinga. Salvant distàncies,
jo ara vic en una masia, llavors quan a les nits sento òliba o mussol o mussol banyut, clar, a mi em passa al revés, és un salt d'alegria, a veure si crien a prop, a veure si... Però, bueno, no sempre. No, és l'altre extrem. L'altre d'allò. Aquí la guineu, qui llegeix la de la guineu? Llegeix-lo. Quan el sol se'n va a dormir, surt la més espavilada, alçant el delicat musell i la intel·ligent mirada vers els estels i la lluna que il·luminen la vesprada. Per què hi ha una guineu? Perquè al final, això no és un au, però vam decidir buscar algú que vigilava. Que vigila, o sigui, aquest paisatge que hi ha, ella surt i vigila. Per exemple, pensar que es mengés gallines, però vam dir no quedava bé. Va ser una idea. No cal alimentar la mala fama. No, la mala fama. Llavors van decidir que la fèiem la vigilant. I llavors hi ha una escola a Calaf, l'escola Terra Alta es diu? Sempre? Sí. Alta Segarra, no sé per què sempre m'equivoco. Alta Segarra, que són una escola que han fet coses d'ocells que està molt bé, que l'han portat a les a l'escola i els ha pintat a les portes, ha pintat ocells. I llavors cada classe, un ocell així, d'aquests, del llibre, tenen el llibre i estan fantàstics. Els nanos i els pares i els mestres estan tan contents, és una escola estan contents. Ho troben a faltar, diu. Sí, molt. Jo no ho sé. No sé, bueno, anar pintant i tal. I llavors, en la direcció, en el lloc de direcció, la directora va dir, aquí la guineu, que som els que vigilem. I a la porta de la direcció hem pintat la guineu. Nosaltres tenen els ocells i allà hi ha la guineu. I aquest és molt bonic. Tenim una foto de tots tres. El dia que ens vam conèixer ens vam fer una foto a sota la guineu. Sota la guineu. Bueno, i la gràcia és que el mural ja hi era també, i sortia o sigui, el mural, la intenció va ser que era el mural número 50, per tant, jo vaig pensar, vinga, obrim nosaltres espècies, que no passa res si sortim dels ocells, i també hi són, i també les volem explicar. I llavors, com que hi havia aquest mural, aquí realment, mentre anàvem fent el llibre, no teníem aquesta previsió d'acabar amb la guineu. Vull dir, ja us avisem que és al final, la guineu, no? Sí. Vull dir, entremig hi ha un gruix de 25 espècies d'ocells, llavors acaba amb aquesta idea d'aquesta vigilància, no? D'aquest punt també amb la mort, vulguis o no, perquè és qui pot acabar menjant aquests ocells. Qui pot acabar menjant, però no ho dia. No ho dissequem. Però llavors sí, estem aquí sota dibuixats. No, l'Enric també hi era, sí o no? Sí, bueno, i a posteriori el mural es va complementar aquí amb aquest cas l'Enric, aquest company ornitòleg i jo mateix, que fem aquestes visites, que n'han fet més de 120, hem fet, 5 anys fent visites, estem pintats allí, com per explicar-nos també. Doncs fem la secció mamífers. Exacte. Sí. Bueno. Molt bé. Tots aquests són a l'estany? Sí. De fet, sí. I la guineu, òbviament, és a tot arreu i és un ocell molt oportunista, un mamífer molt oportunista i això, les gallines i demés, però recordo que va haver una època que cada vegada que anava a l'estany em veia, en un camp d'ametlles, veia la guineu allí, llavors, allò que un dia li fas fotos, això, llavors, vulguis o no, és com apropar aquesta espècie cap al poble, i el més preocupant és que quan estava fent l'esbós, que estic unes hores fent el dibuix i això, hi havia moltes preguntes i si era un llop. Llavors, clar, dius, ja portes pintant 50 ocells d'aquí, com per ara pintar un llop. I a part, penso, qui ha vist més llops que guineus, no? Vull dir, la guineu. Vull dir que a vegades és preocupant, això, la natura, no? Per això convé aquesta feina que fem avui aquí, per això convé explicar-ho. I, mireu, jo aquí he afegit una de les pàgines del llibre, doncs una de les centrals, que mentre la vam anar... mentre ho anàvem configurant tot, va ser per mi una mica com el nucli dur del llibre, no? Seria això. Sí, vam fer com una parada i fonda. Sí. Vols llegir el teu i jo llegeixo el meu? És improvisat, això. Sí. Diu, em costaria molt escollir l'ocell que m'emociona més. L'òliba pel vol silenciós, la puput per la cresta aixecada, la ballarol pel plomatge irisat, el rossellol pels refilets, o l'elegància del vol, de les grues viatgeres. Tu dius. Saps, Lola, els ocells em fan una mica més feliç cada dia. I llavors això... Poc més. Molt bé! Llavors, quan veieu el llibre, veieu que va presentant ocell cada doble pàgina, llavors aquí és com si fessis... Parem un moment, no?
pensem, reflexionem i tornem a anar fins que tornem a arribar a les grues i me n'aniré. Molt bé. I ningú prou... Això de que ho expliquis als nens tampoc ho posaran en dubte. No et diran, ja on anàveu? No, ho trobaran tan normal. Per això vam procurar que fos una mica també amb ulls i amb ulls de nen, no? Arribes, te'n vas i ja està. Tampoc cal explicar gaires coses més. A vegades ens girem massa el cervell. Sí. I lligant amb això també, o el que deia ara, no? Aquesta necessitat d'explicar-ho, jo algunes vegades aquí potser no ho he dit tant, però sempre m'agrada com remarcar la sort que sento que tinc, perquè he acabat pintant, que és el que m'agrada. Llavors la gent diu, oh, quina sort que tens, que fas el que t'agrada. Llavors, primer apunt, tots hauríem de fer el que ens agradi. Això, prenem nota. I segon, fer el que m'agrada, però ho faig, al final és com si treballés per la natura, no? Perquè al final vull explicar-la de diferents maneres, amb els murals, amb les visites, amb el llibre ara. Llavors, jo em sento molt afortunat, en aquest cas, que ho haguem pogut fer junts, que ho haguem pogut editar aquest llibre. És una feina molt... Ha sigut una bona cosa cuinada, saps? A vegades que hi ha coses que patinem, no, aquí a més ha sigut com el llibre, està com el llibre, d'aquesta manera que flueix, està tan de moda dir el fluir, doncs el fluir és això. Això, amb tranquil·litat, sense un editor que t'hi entens, lluny, a més, què, com va això, què tal? I així, a poc. Tranquil·litat. I bons aliments. I aquí, el personal. Exacte, aquesta és una pàgina de les finals del llibre i justament ens servia per recollir una mica tots aquests personatges que van sortint, que al final és un vessant molt important del projecte, en aquest cas de l'Enciclopèdia Mural al poble, no? És a dir, és un projecte municipal de moltes persones, perquè jo sempre explico al principi de tot que jo m'he dedicat a pintar, vaig tenir la idea, que va passar així, passa un moment pel cap, però llavors al moment que algú diu, vale, Ajuntament, pintor, què falta? Falten parets. D'en qui són? Dels veïns del poble. Totes. Per tant, cada any anem ampliant murals i tots els que hem fet és gràcies a que hi ha hagut a darrere una persona, una família, dient-nos que sí, no? Per tant, acollint el mural, l'ocell i el projecte. No? Per això, a les il·lustracions, quan veieu el llibre, veureu que hi ha gent personal. Sí. Hi ha una mestra que porta, per exemple, els nens, que són a l'escola d'allà, hi ha la senyora que va comprar no sé què, que és una altra d'allà, hi ha el que porta un tractor de no sé qui, que també, un que va en bicicleta... Els gegantons del poble, que també tenen... Vull dir que hi ha tot aquestes petites posadetes que és el que dona llavors vida al que no són els ocells, sinó qui ho mira també. Hi ha diferents mirades, hi ha aquests, hi ha nosaltres, hi ha els ocells, hi ha de tot. Hi ha hagut, diguem, la intenció molt clara de fer-ho, de fer palès aquest caràcter que té el projecte participatiu i de molta intervenció amb la gent del poble i tot plegat. I dels poemes també la gent, mirant la il·lustració, pot comentar, ostres, i aquest què fa, no? D'on creus que ve aquest senyor? O el que sigui, no? D'anar comentant les il·lustracions, que el Suent les ha fet de forma totalment artesanal. Sí, està fet a mà. Amb quins materials clar, és veritat, no ho he explicat. Explica els materials. Aquí aquests dos quadres i allà darrere la taula hi ha els originals. En aquest cas, jo ja venia pintant aquarel·les també, llavors en paper gruixut, paper bo, és un gaudi, llavors en aquest cas els vaig proposar fer-ho tot així. Llavors, com a punt, la línia, hi ha una línia, diguem, no? Tota la línia aquesta, en aquest cas negra, és tot bolivic, el bolivic aquest de... Tota la vida, pintat amb aquarel·la després, però hi havia la intenció de provar una mica i jugar amb els colors, no? De diferents colors. Hi ha verd, vermell, blau i negre, i llavors tot està, com dèiem, pintat a mà, amb paper tot una mica més gran per poder fer més detall, i després està escanejat i està, diguem, digitalitzat aquí com a llibre, no? De fet, aquests que estan per aquí, hi ha un parell que estan reservats, si a algú li agrada molt un i us el voleu emportar a casa, doncs estan a la venda, també que ho sapigueu. D'acord, després tenim aquí... I després els poemes, veureu que són molt petits, són rimats, tot són rimats, menys el haiku, vull dir, tota la resta són rimats, per fer, no sé, aquesta cosa també, no sé, acollidora, petita, tampoc, no fer-ho molt complicat, sinó que també flueixi, no? Per això són tots fets expressament d'aquesta manera, així. I a més, val a dir que gairebé tots, potser hi ha una excepció només, rimen amb tots els dialectes, vull dir que... Clar, perquè ells, clar... Jo, per exemple, que soc d'una zona, que nosaltres diem, doncs, pare, mare... No, Lola Cases, a Lola Cases! Jo llegeixo poemes infantils que amb el meu dialecte no rimen, i clar, penses, ui, aquest no em va bé, no? Si vull treballar la rima amb la canalla, doncs... I és complicat. I aquí sí que ho vam estar mirant i pràcticament tots, sigueu d'on sigueu,
us rimaran amb la vostra manera de parlar. Què us sembla? És inclusiu. Però és molt inclusiu, que ara està de moda això també. Sí. Sí. Bueno, doncs això, no? Sí, mira, ja... Això. Gràcies per venir. Gràcies per Sí. venir. Molt bé. Algú té alguna cosa?